Yakari. El Yakari és aquí, el Yakari és aquí, amb el seu cavall finet, fill del tro viu com un llampec. Ja és aquí, Amb el fill del tro! ja és aquí, Amb el fill del tro! galopen junts per ajudar els seus amics, els animals. Ja és aquí, ja és aquí, ja és aquí. La fúria del cel. Em dones aigua? Ah! És buida! Me n'hauries pogut deixar una mica, no? Però què dius? Que no he begut més que tu, eh? Doncs per què s'ha acabat? A veure! Amb prou feines l'he tocat! M'acuses de mentider, ara? Oh. Continua. Vinga, vull passar per aigua. Què dius? Que tiris. M'has despertat, tortuga vella. Torna-ho a ti. Tortuga vella. Hauríem de muntar el campament. Tothom està molt cansat. A mi em sembla que valdria més continuar. Com més aviat atrapem els bisons, millor. Quan els savis perden la saviesa, no és estrany que els guerrers perdin el cap. Tira, tortuga. Torna-ho a dir. Tortuga. Pare, què passa? Sembla que s'hagin tornat bojos. És la calor. Fa que els homes es posin nerviosos i discuteixin per qualsevol ximpleria. I quan els sioux no estan units, venen les desgràcies. És estrany que hi hagi tants corps junts. De pressa, hem de fugir! Hem de fugir abans que arribi el gran remolí! Pare, mare, mireu, sembla una banya de bisó. Ostres, noi! La tribu! Llavor de bisó! Corre, corre, fill del tro! Llavor de bisó! Mare meva! Ai, l'esquena! Tranquil, tens res trencat? No hi ha cap ferit? Esteu bé. Quina por que he passat. Ai, ai! On és el llavor de bisó? Ai, au, ai! Per sort no hi ha hagut gaires danys. I no falta ningú. No t'ho has mirat bé. El pol de saviesa ha desaparegut. I també l'ull passat. L'ull passat per aigua? L'ull passat per aigua també ha desaparegut? Molt bé, feu venir a tothom. Ocupeu-vos del campament. Nosaltres els anirem a buscar. Jo també vinc. Ara ens toca a nosaltres, fill del tro. Agafa't fort! Vigila, eh? Ull passat per aigua! Pou de saviesa! Què passa, fill del tro? He sentit un soroll per allà. Pare, mare, aquí hi ha algú? Anem-hi. Ull passat per aigua. Com hi has arribat fins aquí dalt? On sóc? No ho sé. No. Aquests remolins són molt violents. Es poden emportar una persona o qualsevol cosa ben lluny. Què esperes a baixar, home? Ui, no em penso moure. He arribat aquí dalt sencer i ara no em vull trencar els ossos baixant. Au, va, sigues valent. No, aneu, ja us atraparé més tard. Ja sé què hem de fer. Ara ja pots saltar. Les fulles esmorteïran la caiguda. Vols dir? No sé si n'hi ha prous, M'estimo més esperar-me aquí. El pròxim remolí em portarà a un altre lloc. No em penso moure.
Ho veus? No t'has fet res. Oh, no puc més. M'he de recuperar. Bé, doncs ara l'haurem de portar. A part de dormir, què més fa aquest caçador, Roncar. Ostres, mireu! Som-hi! Ja el tinc! És el bastó del pou de saviesa. En quina direcció l'hem de buscar? Hem d'explorar riu amunt. Som-hi, fill meu. I jo portaré l'ull passat per aigua al campament. Oh! Ui, passat per aigua! Cèrvol lent, que content que estic! El Yakari i l'esguardret han de seguir un camí molt perillós. El corrent deu haver arrossegat el bastó un bon tros. Hauran d'anar lluny. Esperem que el trobin sa i estalvi. Però no estic tranquil. Demà els anirem a buscar. Ho has sentit? Pou de saviesa! Pou de saviesa! Xaman! Pou de saviesa! Pou de saviesa! Ara ja és massa fosc. Li podríem passar pel costat sense veure'l. Quedem-nos aquí a passar la nit. El pou de saviesa encara és viu, Yakari. Gran àguila, tu saps on és? La pedra el té presoner, però la llum l'alliberarà. Què vols dir? Vés a trobar el sol naixent. Veuràs un camp de pedres. Busca el llop que no es mou. Espera el moment que els primers rajos li travessaran l'ull, il·luminaran el lloc que busques. Però alerta, Yakari, en aquesta recerca, la precipitació serà el teu pitjor enemic. Els primers rajos li travessaran l'ull i il·luminaran el lloc que busques. Vet aquí el que m'ha dit la gran àguila. Els somnis revelen moltes veritats. Farem cas de la teva visió. Cavalcarem cap al sol naixent. Tallarem pel bosc per guanyar temps. El Roc tranquil està preocupat pel xaman. La cosa és greu. Jo sóc el millor rastrejador de la tribu. Els trobarem de seguida. Amb aquesta llum no trobaries ni la teva ombra. A partir d'ara estigueu en silenci i busqueu qualsevol cosa que ens pugui ajudar a trobar-ne el rastre. Sí, és el nostre xaman! Deixa'm! Vés-te'n! El millor rastrejador de la tribu, Ja hi som, al camp de pedres. Hem fet bé de fer cas de la teva visió. De pressa, hem de trobar el llop que no es mou. Allà! El sol! Sí, just a temps.
Aquestes roques són massa inestables pels nostres cavalls. Continuem a peu. Afanyem-nos! El raig està a punt de desaparèixer. Mira, la gran roca plana! Yakari! Puja pel meu braç! Em sap molt de greu, pare. Tot és culpa meva. La gran àguila ja m'ha dit que no em precipités. Encara no hi ha res perdut. Pou de saviesa! És aquí i és viu, però no fa gaire bona cara. Pare, ajuda'm a aixecar la llosa. No sé pas si... Sí, tens raó, fill meu. Almenys ho hem d'intentar. És impossible. Nosaltres sols no ens en sortirem. Sobretot, no et moguis. He fallat. Yakari! Gràcies, pare. Yakari! Espera't! Ja som aquí! Pou de saviesa, estem contents de tornar-te a tenir entre nosaltres. La tribu torna a trobar la pau que havia perdut. I segur que estarem sempre units. Per molts remolins que vinguin, no ens podran tornar a separar. Gràcies, gran àguila. Sense la teva ajuda no ens n'hauríem sortit.